Els mètodes tradicionals d'anàlisi de sang requereixen hores o fins i tot dies de test i volums de mil·lilitres. Aquests mètodes es basen en tècniques d'anàlisi estàndard que necessiten la utilització de marcadors moleculars i són costosos. Però el desenvolupament de la biotecnologia ha aconseguit obtenir dispositius sensors, anomenats biosensors, que permeten l'anàlisi ràpida, fins i tot en temps real, de petits volums de sang. Un biosensor és un dispositiu integrat per dos components bàsics, un receptor biològic i un dispositiu transductor. El receptor biològic permet detectar en la sang la presència d'elements químics o dels patògens que provoquen les malalties. Per una altra banda, el transductor transforma la reacció en un senyal que es pot mesurar, donant informació de la presència de l'agent que produeix la malaltia o del químic. També els biosensors tenen altres avantatges. Menor cost, no cal un pretractament o marcadors, i implementen sistemes portàtils i miniaturitzables amb resultats precisos i fiables.